em van regalar un teatret antic, de segona mà, amb els seus decorats i amb unes figuretes que eren els personatges. I jugava sense cansar-me'n. Un dia me'l vaig endur a l'escola i no sé com els nens em van perdre totes les figuretes. Des de llavors no hi vaig tornar a jugar. El Focus, que entri 4 segons abans. Ha quedat entès? Demano el serentaló sense haver-ho comprovat. Us estimo. Bona nit a tots. Perdoni, senyora Mar. Qui és? Estudio interpretació a l'Escola del Teatre. Vull ser actriu. Vols ser actriu? Sí. Ets bona? Sí. Celebro que no en surtis amb modèsties. Volen fer una obra sobre l'actriu Empar Rivera, sobre els seus començaments. El director ha vingut a l'Escola del Teatre per buscar cares noves. Si pot ser, pensa en triar una desconeguda. Vostè sap com era la Rivera? No la vaig conèixer als seus començaments. Vaig viure el seu final. M'atreviria a demanar-li... Si no pot ser, no pot ser. Una entrevista. Quan vostè vulgui, on vostè digui, m'és igual. Què vols saber? Coses de la Rivera. Vostè me'n podria explicar. És que el director ha triat a 4 possibles aspirants al paper. Entre elles a mi. Ens vol veure en una prova. I una de nosaltres estrenarà l'espectacle. Quantes aspirants? 4? Exacte. 4? I només una que estrenarà l'espectacle. Sí. Has fet més teatre professional? No. Seria la primera vegada. Esclar. No deixa de tenir gràcia. No en té de gràcia. Gens. Vull preparar bé la prova. Per això, si vostè s'avingués a parlar una estona amb mi de la Rivera, ja ho sé, potser no em serviria per treballar el personatge. Sí que pot servir, n'estic segura. Em sap greu molestar-la, senyora Mar. No serà fàcil, però miraré l'agenda a veure si trobo un forat. No m'has dit què en penses del meu espectacle. Una aspirant a gran actriu. La mena de públic em fa més por. M'ha entusiasmat. Com se li va acudir? Actua sola i tot de fragments i monòlegs dels personatges femenins dels grans autors. Soc una dona madura, oi? Això ha estat la manera de recuperar alguns papers abans no em passi el moment. T'importaria que ens trobéssim a casa meva? Al contrari, estava convençuda que m'hauria dit que no. Moltes gràcies, senyora Marc. Som companyes d'ofici. Tracta'm de tu. L'Empar Rivera va ser la millor. I si sense dir que jo sóc la seva continuadora, no em facis cas. La Rivera va ser la Rivera. I jo sóc jo. I prou. Si no saben fer televisió, que se'n vagin a pasturar cabres. Colla d'inútils. Ai, però no ens hi amoïnem, que aquí tenim a la burra de la Roca que resoldrà tots els problemes. Però senyors, a mi em paguen per fer que el personal es peti de riure amb les meves gràcies. No per eixugar les baves de 4 tècnics que no saben ni on posar una càmera. Perdoni, senyora Roca. Què vols? Em podria escoltar un segon? Que vens de part de la Tot i la de maquillatge? No, miri... Doncs ja li pots dir que la propera vegada me la portaré jo, la meva maquilladora. Encara que no ho sembli, si m'agafa una bona professional, puc sortir més maca que aquestes noietes que es dediquen a ensenyar pits i que tenen tant d'èxit. Durant 15 dies i mig, això sí, perquè és que pobretes són mudes. I és que Déu no els hi va donar ni mig gram d'intel·ligència. No sóc de maquillatge. Ah, no? Què ets, de figuració? Vols triomfar a la tele, estimada? Ai, molt ben fet. Mira, la tele és una merda, però si aconsegueixes sortir-hi un cop a la setmana, encara que només sigui per deixar anar un rot i desaparèixer, ja t'hauràs fet popular. Jo portava 25 anys actuant a tots els teatres del país, però qui m'ha fet popular i definitivament rica ha estat la tele. Però, saps, torno al teatre. Torno al teatre. I tu no t'amoïnis, nena. Triomfaràs a la tele. Fins i tot un hipopòtam hi pot triomfar. Voldria una entrevista. Què? Aire, nena, ja pots fotre el camp. A mi no m'interessa sortir a les revistes del cor. És que no sóc periodista. Ai, doncs mira que bé. Així no cal que em demanis cap entrevista. Vull una altra mena d'entrevista.
Estudio interpretació a l'Escola del Teatre. Vaja. I encara hi ensenyen tan malament? Jo també hi vaig passar per l'Escola del Teatre i no vaig trobar cap mestre que m'ensenyés res. Bé, potser sí que n'hi va haver una. M'agradaria que em parlés sobre l'actriu Empar Rivera. Nena, fas cara de poll escaldofat. Saps què? Potser sí que ens podríem veure un moment i t'explicaria 4 coses de la Ribera que ni te les imagines. Penso que saber coses de la Ribera pot ajudar-me, senyora Roca. Tracten de tu. I no em diguis senyora. Jo sóc l'Assumpta Roca. O la Roca, a seques. Per avui ja hem acabat. Demà a les 8 puntuals, eh? Les mescles comencen a 3:15 i la pel·lícula l'han d'entregar demà passat, eh? O sigui que ja podem espavilar, nois. Vostè és Maria Capinant? Sí, buscaves? Tinc entès que va estudiar a l'Escola del Teatre. Ui, em parles de molts anys enrere. És que he investigat una mica. Del seu mateix curs també n'eren la Glòria Marc i l'Assumpta Roca. Les 3 anaven juntes, oi? Més o menys. Eren amigues, suposo. Força amigues. I després van continuar sent-ho? Ens veiem de tant en tant. Mira, dilluns que ve venen a sopar a casa meva. O sigui que després de l'escola van seguir camins diferents? Sí, sobretot jo, que em vaig dedicar al doblatge. Vaig abandonar el teatre. Va deixar d'interessar-li? Què vols? Estudio 3è curs d'interpretació a l'Escola del Teatre. Ah, tu també? Busco algú que m'ajudi. Ai, com et van venir les ganes a fer d'actriu. De petita, els pares em van regalar un teatret i jugava. Ai, els teatrets són bonics, sobretot els que construïen abans. Jo en vaig tenir un. Oh, una preciositat. Em va durar poc. Jo el meu encara el guardo. Llavors, de petita, hi jugava i semblava com si pogués actuar amb les figuretes. M'ajudarà? No sé, si cal, què necessites? Necessito que algú m'expliqui com era la Ribera. Ai, amb això no sé si et podré servir, eh? Per què? Perquè la vaig conèixer, però no sé com era. És que jo he de fer una prova per aconseguir un paper, el meu primer paper. I de protagonista. Ah, i de quina obra es tracta? De la vida d'Empar Rivera. És una obra bonica. Ai, sí, perdona, no ho dubto. De tota la seva vida? Al començament. Ah, tindrà un final feliç, doncs. M'ajudarà. Em podrà explicar coses de la Ribera? Bé, no vaig arribar a conèixer ni a entendre mai a la Ribera, però bé. T'explicaré coses d'aquella època. Quan podem trobar-nos? Ai, qualsevol dia, nena. Ah, no, qualsevol dia menys dilluns. Dilluns tinc el sopar de compromís. Ah, nena, i tracta'm de tu, eh? És només un projecte, i secret. No volem que s'escampi. A mi no em mireu, Abans se sabrà per vosaltres que per mi. Oh, em moro de ganes de veure-us treballar les dues juntes. Si això passa, serà la bomba. Les dates em van bé, i l'equip és tan solvent com pugui ser-ho res en teatre. Vull saber qui farà el paper de Borman. No hi haurà problema. Bé, però vull saber-ho. Mira, si haig de fer la Ela o la Gonila, a mi m'és igual, Glòria. Això ho tries tu. Però l'actor que faci el paper de Borman ha de donar la talla. Ui, parlem d'una altra cosa que la Maria se'ns adorm. Que no, tonta, que el tema m'interessa. El que passa és que no m'acabo de trobar bé. Jo us escolto. Tens mal de cap? Més o menys. Pren-te un gelocatiu. Si no en tens a casa, jo em porto la bossa. Que no, que ja em passarà.
Jo també haig d'anar al metge. Des que el Francesc es va morir, que el monstre invisible em va clavar la mossegada. Perquè me'n recordés sempre d'aquella mort. Com si pogués oblidar-me'n. Quan fa? 3 anys? 3 merdosos anys. Volia venir a l'enterrament, però era a Bèlgica i... Sí, massa lluny. Hauria vingut, encara que m'hagués trobat a la Xina. El problema van ser els assaigs generals de l'òpera que dirigia a Brussel·les. No podia deixar-nos. Aquella nit, la trucada, corrents cap a l'hospital, l'accident. Ell sabia que es moria. Jo vinc a actuar, que per alguna cosa sóc actriu, oi? Però el monstre s'interposava entre nosaltres. Ai, calla d'una vegada, tu i el monstre. Noia, com que es veu que tu no t'ha visitat mai, no? Ai, no sóc tan important, mira. Però quan es va morir el Francesc, tu vas tenir la Maria, que no baixa mai de guàrdia, i el teu marit, i la teva filla, i els amics. Quan el cinc la va palmar, no em vaig poder arrecerar amb ningú. Els amics no serveixen de res. Gràcies. Ai, dona, tu ja m'entens. Sí, tant. I el meu marit, que el bombin. Doncs jo hauria volgut una mica aquelles 3 setmanes, ara fa un any. Em van avisar que la malaltia era irreversible i que no duraria més de 15 dies. Vaig agafar el primer avió i em vaig plantar a Londres. Total, per veure'l en comptagotes. La seva dona s'hi passava moltes hores amb ell i jo només era l'amant. Vaig intentar parlar amb ella per arribar a un acord. No va voler. Home, tu diràs. El fill només m'estimava a mi. En 3 setmanes només el vaig poder veure 3 vegades. I la resta del temps me la passava a l'habitació de l'hotel. Sola. Sempre sola. Tant de bo haguessis estat amb mi, Maria. Ai, t'hagués explicat acudits macabres. Darrerament sóc un especialista en explicar acudits macabres. Cada vegada se'ns mor més gent. Ai, no ens poséssim transcendents ara. Quan es va morir l'Anna, no vau fer tants escarafalls. Esclar que aleshores érem més joves, oi? I parlem del vostre tema, que a mi m'interessa. Jo em moro de ganes de veure-us juntes treballar plegades, dalt de l'escenari. Seria com veure culminar el somni d'una vida. Les meves 2 bruixes favorites. Toca fer-te una reverència, ara. I a més, hem de dedicar 5 minuts a parlar del doblatge de la teva pel·lícula. La pel·lícula és una poca soltada. Però mireu, pensar que treballaré amb la Maria, quan vaig saber, em va tornar la il·lusió. Per mi seran 2 dies especials. Però ben mirat, serà millor que parlem del vostre tema, que és més interessant. Potser acluqui una mica els ulls, però jo us escolto. Nena, mira que ets avorrida, eh? En canvi, a mi, tothom em vol com a actriu còmica. Tant fa que cridi contra el mal del món com que deixi anar un pet darrere l'altre. Si jo hi soc, tothom riu. Sí, oi? I a casa és el mateix. Arribo cansada de la feina, emprenyada amb les notícies dels diaris, cagant-me amb la mare que em va parir. T'entenem perfectament. I em trobo aquell home, sentat a la butaca. I encara que sembli un moble, jo, només per desfogar-me, deixo anar disbarat darrere disbarat. I ell em mira, somriu. Em soleva tant que una vegada, només per fotre'l, li vaig engaltar que havia tingut un amant. Sabeu què va fer? Em va mirar i em va dir: nena, amb tu no em puc avorrir mai. Sempre em faràs riure. És a dir, li havia confessat l'existència del Francesc i ell que sempre el faria riure. Així doncs, suposo que ho haig d'admetre i dec tenir una certa gràcia. Algun dia tu callaràs i jo t'explicaré les 4 coses que penso. Esclar, perquè tu a mi no m'estimes, tot és la glòria, no? A la Glòria li dic que l'estimo. A tu, t'ho he demostrat sempre. Malgrat que el cinc es va morir i era l'home que més he volgut, he fet l'amor amb un pianista, amb un de lluita lliure, amb una escorta, amb un noiet de 17 anys, i ja que estem soles ho confessaré, vaig estar amb una lesbiana. Amb sexe o sense sexe pel mig, m'he relacionat amb gent interessant. Tot això m'ho ha donat el teatre. I també m'ha donat nits d'intensitat fosforescent, nits de borratxera emotiva total. Vaig ser Clitemnestra sota l'Acròpoli. A la meva manera he dominat la vida. No us ho sembla? Fim pipí, ara torno.
La noia viatjata. I acardat. A la meva manera he dominat la vida. He fet de Cliftonesta. Ei, a mi les tragèdies gregues... Una nit d'intensitat fosforescent. Escolta, tu què creus que deu voler dir això d'intensitat fosforescent? Absolutament res. Ja m'ho semblava. Fosforescent. Una nit de borratxera emotiva. Em vaig inflar com un globus i vaig arribar fins al cel. Sóc una dona frustrada, jo? Potser no tant com vosaltres, perquè jo he fet l'amor amb un noiet de 17 anys, amb un orangutan, o amb una lesbiana. Fins i tot amb això he igualat la mala bèstia que va grapejar el futur de les nostres vides. Així, doncs, que he arribat fins al capdamunt. I ara tinc pipi, ja torno. Uau, ets una mala puta. Cau el taló. Bravo, bravo i bravo. Gràcies per no haver interromput l'espectacle. És que sóc una mala puta, que tan diferent de vosaltres, eh? Seu, Assumpta. Ara em toca a mi. Ah, sí? De debò tindré l'honor? Només faltaria. Estic impacient. Odio la televisió. La televisió m'ha fet popular. Qualsevol món amb cul i pits de silicona pot ser popular. Ara tinc peles i puc cagar-me a la tele que m'ha fet rica. Però de passada m'he convertit en el pallasso de la ciutat. Ai, quina injustícia, sisplau. Una actriu que pot fer qualsevol cosa. Drama o comèdia. Però prefereixo les mitges tintes. He escollit un art de mitges tintes i una vida de tranquil·litat. Mitges tintes! Glòria, ets una gran actriu. Però mira, les imitacions, deixa-me-les a mi. Què tal si encetem un whisky, eh? Tu i jo hem pres opcions una mica diferents, Glòria estimada. Pots estar-ne segura. Com que no voleu el whisky, podeu anar-vos-en. Tinc mal de cap i estic molt cansada. Porta el whisky. Aquesta i jo ens hem de dir 4 coses i tu ets l'espectadora ideal. Què m'has de dir que jo no sàpiga d'on ve? Doncs mira, només el gust de buidar el pa. Però jo no havia acabat. De manera que deixa'm primer a mi. El whisky amb gel o sense gel? Amb gel. Un glou, sisplau. Deixa'm acabar. La teva enveja tota la nit l'he sentida. A part del marit que seu a la butaca de casa teva, que per cert, et fa el salt en cadascuna de les secretàries de la teva empresa. Oh, quin descobriment! Acabes de destrossar la meva vida. A part d'aquell senyor, només has tingut un amant en tota la teva carnada vida. Ui, no siguis ordinària, Glòria, que l'ordinària és l'assumpte. Un sol amant. I no m'estranyaria gens que encara fos mig imaginari. I què? Res! Era l'exemple de l'absoluta mediocritat d'una indivídua que no s'ha atrevit a viure i que morirà terroritzada per tot allò que ha deixat escolar entre les mans. T'hauràs ofegat en aquesta ciutat provinciana sense valor per saltar més enllà d'un mar que és una escopinada i unes muntanyes que són com capsetes de cartró. Tu has escollit, filla meva, i enveja'm si vols, però no pretenguis esgarrapar-me. Esgarrapa qui té la culpa dels teus mals. Esgarrapar la cara tu mateixa, que per cert, potser encara l'arreglaràs, perquè quan et van operar et van deixar fatal. Oh, en canvi la teva està irremisiblement arnada. La gran Glòria Marc, sempre d'un avió a l'altre, sempre envoltada de personatges de portada de revista. I, però molt de compte de no relliscar. Servint a un públic, que l'única cosa que vol és merda pura, esterilitzada, perfumada i embolicada en paper de plata. Una descripció barata. Potser sí que per aquests mons de Déu algun cop he hagut de saludar i somriure amb més fàstic que ganes. Però també juro que he deixat la pell. Aquella primavera i aquell estiu que les dues sabeu, vaig aprendre que les persones estem soles. Un gran descobriment. I no em queixo d'on he arribat. Mentrestant, jo em quedava a la nostra ciutat de províncies, representant personatges de carn i ossos, amb les seves penes mediocres, tan mediocres com dius que sóc jo, però salvant-me, salvant-nos tots plegats, cada dia una mica a través del teatre. Ei,
però no pel fet de servir al teatre, sinó pel fet de servir-los a ells, a les persones que venien a veure'm actuar. I potser no hauré tingut tants amants com tu, però saps, ara me n'adono que mai m'he quedat sola. Santa innocència! Sempre estem sols. Bé, sospito que no fareu l'obra juntes. Era d'esperar. Quina llàstima. És tard, me'n vaig. On hi deixa la bossa? Un moment. Jo encara no he parlat de mi, ni de la meva esplèndida carrera. Seré breu, perquè sé que cap de les dues endureu la contrària i perquè tinc molt mal de cap. Moltes gràcies. La meva estupenda carrera. Aquella primavera que deia la Glòria, totes tres pensàvem ser actrius. Ho pensàvem les tres i ella. I l'estiu es va fondre i jo de mica en mica em vaig anar endinsant al món del doblatge. Sí, dono la veu a unes actrius de debò i també dono la veu a altres actrius i a altres actors. Sóc una gran professional. Sí, ja sé què penseu, ja. Una feina baixa, una feina gairebé indigna. Fa 100 anys el doblatge no existia. I d'aquí 100 anys tampoc existirà. Oh, no us faig pena? Oh, ho sento, sóc el vostre mirall. Podeu discutir sobre quina de les dues ha tingut més nits triomfals, però tot passarà, tot. Deixeu que corri una mica el temps i fins i tot Shakespeare desapareixerà. No hi ha res que sigui immortal, res. Sabeu, ajuda a tirar endavant amb una certa serenitat i sense ressentiments d'històries de temps ja passats. Bé, potser sí que queda una mica de ressentiment. Parlant d'una altra cosa, saps què diuen de tu, Glòria? Que ets frígida. I saps què diuen de tu, Assumpta? Que has anat passant per damunt de tots aquells cadàvers que se t'han anat passant pel davant. I ara ja us en podeu anar. Bona nit. Benvolgudes alumnes vives. Ja sabeu que em retiro, però no m'imagino el món del teatre sense el de gran Empar Rivera. Cal que algú com vosaltres continuï el meu art, la meva manera de fer i d'entendre el teatre. Estimades, sou les grans escollides. D'entre vosaltres quatre, triaré la que ha de ser la meva continuació. Vull que quan la meva escollida pugi als escenaris, el públic em vegi a través d'ella. Vull ser eterna a través d'una de vosaltres. Benvolgudes alumnes meves. Sou el meu futur. Us estimo totes quatre, però només una podrà ser la continuació de la gran Empar Rivera. La meva continuació. No patiu. Vosaltres també traureu profit, perquè, en canvi, l'escollida tindrà les portes obertes al teatre en majúscules. Tindrà el camí començat. Mai més li faltarà feina i serà l'actriu entre les actrius. Poseu-hi, doncs, tots els 5 sentits. Doneu-ho tot als escenaris, perquè arriba l'hora de la veritat. Estigueu contentes i agraïdes d'haver arribat fins aquí. I lluiteu amb totes les vostres forces per arribar al final. Només es guanya si es lluita. Només s'aconsegueix si es creu. Només es té si es busca. Amigues meves, l'Empar Rivera no marxa. Continua en una de vosaltres.
deixeu. Tingui. Per mi? Per què ho has fet? Són precioses, no les havies rebut. Se m'ha acudit en el darrer moment. Un rampell, pensat i fet. Les deixaré aquí i podrem mirar-les mentre parlem. Què voldràs prendre? De moment res, gràcies. No puc oferir gaire varietat. Aquest pis és un desastre. Vaig i vinc i no paro mai. Com es presenta la prova del paper? Encara no hem començat. Al final diu que en seran dues. Dues aspirants al paper o dues proves? No, dues proves. D'aspirants en som 4. 4? Sí, se'n recorda? Conec el director, ja parlaré amb ell. Quina vergonya. Ara sí que em prendria un whisky, si pot ser. Amb gel? Un glaçó, sisplau. Naturalment. L'Empar Rivera. Jo volia ser actriu. I ella em va donar la primera gran empenta que diuen em va fer volar. Amb el paper d'Ifigènia. Amb el paper d'Ifigènia. Va morir mesos després, a la ciutat on havia nascut, a casa del seu germà, l'Enric Rivera. Un actor tan o més important que ella. Era la parella d'actors més prestigiosa de l'època. La va conèixer a l'escola del teatre? Però no de seguida. Perdona, però hauré de parlar tant de la Rivera com de mi. Ah, no m'importa, ja em va bé. Vaig ingressar a l'escola del teatre plena d'il·lusions i el que vaig rebre va ser una decepció total. Aules llardoses i professors plens de grandiloqüència sense contingut. Llavors, de sobte, a segon curs va aparèixer ella, l'Empar Rivera, un monstre sagrat que es dignava a venir a comunicar-nos la seva saviesa. I què més? Els alumnes més inquiets la van rebre amb total escepticisme. Teníem al davant un diplodocus, que el millor que podia fer era morir-se i deixar-nos els escenaris a nosaltres. Llavors van començar les classes. Sí, la nostra sorpresa va ser que aquella vella maquillada i arrugada ens entenia com ningú ens havia entès abans. Ens proporcionava un impuls que ningú no ens havia donat abans. Per nosaltres va ser com tornar a descobrir el teatre. Tant com això? L'hauries d'haver vist. Primer ens va voler conèixer, ens reunia al seu voltant i de sobte ens trobàvem parlant de teatre, de l'antic i del modern. I amb un silenci sobtat començava a recitar el seu repertori, però de cop deia que no s'havia de recitar així, que necessitava una veu jove. Assenyalava qualsevol de nosaltres, ens posava un test a les mans, ens empenyia i remugava. S'ha acabat! S'ha acabat! Ets tu qui ha de dir aquestes paraules. I et senties com si fossis la continuació de la Rivera i et posaves a llegir. I al final unia la seva veu amb la teva, mentre el test es precipitava cap a les frases finals. Mai ningú no m'ha ensenyat així. No era una manera ortodoxa d'ensenyar. Era passió pura, res més. I nosaltres la necessitàvem. I com s'ho combinava per actuar i donar-vos les classes? No ho has entès. La Rivera s'havia retirat. Aleshores li van oferir les classes de l'escola i va acceptar. Només hi va ser en 2 cursos nostres i prou. Vam ser unes privilegiades, les seves úniques alumnes. Hi havia l'Assumpta Roca també. I d'altres, un curs molt bo. La relació entre ell i nosaltres va traspassar les parets de l'escola. Ens rebia a casa seva, parlaven durant hores, ens ensenyava records, retalls de diaris, fotografies, objectes estimats. Hi havia un teatret antic que va construir expressament per ella. Una joguina preciosa. Saps què vull dir? Jo en tinc un. No, no crec que sigui com aquell. No hi faltava cap detall d'un teatret de debò. Porpra, blau, or... Era una delícia. Porpra, blau i or, diu? De sobte ella es posava a interpretar, i per a nosaltres soles. Després, si hi havia sort, ens demanava que ens quedéssim a sopar i ens quedàvem fins les tantes de la matinada. Considero un privilegi haver pogut viure aquells dies. L'edat d'or. Finalment, quan el nostre tercer curs, segon amb ell, acabava, cap al final de la primavera, un vespre a casa seva ens va dir que el teatre se li havia acabat, que només li quedava donar-nos una darrera mostra del seu efecte. Dirigiria Ifigènia i la protagonista seria una de nosaltres 4. Tan sols hi havia 4 noies al curs. Oh, què dius? Si eren moltes més dones que homes. Doncs per què 4? Va ser només per nosaltres 4 que la Rivera, malgrat el seu cansament, va continuar impartint classes a l'escola un segon curs. L'Anna, l'Assumpta, la Maria i jo. Què pensaves? Tots els alumnes del curs sopant a casa de l'Empar Rivera? No, esclar. L'Assumpta, hem dit l'Assumpta Roca. Sí? I Maria, potser és Maria Caminal? Com saps el seu nom? Crec que es dedica al món del doblatge. Estàs ben informada, una noia encantadora. Gràcies.
La quarta, l'Anna? L'Anna no sé qui és. L'Anna va morir i tinc un deute. Aquell estiu una de nosaltres 4 seria Ifigènia. Va ser vostè. No, espera. La Ribera dubtava. Volia una Ifigènia especial, ja ho saps. El rei que vol anar-se'n a la guerra i el vent que no arriba no permet salpar les naus. Fins que els déus parlen. A fi que els vaixells puguin emprendre un camí, cal un sacrifici. El de la filla del rei, el d'Ifigènia. Ifigènia se sacrifica pel bé comú, és immolada, i el vent infla finalment les veles. El bé comú està per damunt del bé d'una sola persona. Quina de nosaltres ho faria? Suposo que li va costar decidir-se i va escollir l'Anna. Però si ho vas fer tu. Més tard, 15 dies abans d'estrenar, l'Anna es va posar malalta i va haver de deixar el paper. Llavors va ser quan el paper va arribar a les meves mans. Durant 15 dies gairebé no vaig dormir. Estudiava, assajava, estudiava, assajava. Jo havia de donar la tendresa d'una verge que al punt de casar-se amb l'home que estima accepta sacrificar-se pel destí del seu poble. On és? A veure, aquí, ha de ser un d'aquests. A veure, aquí. Mira, se m'ha mig oblidat, A veure, aquí. Mare, i he pensat, aquesta veu meva ja no és la veu d'Ifigènia, però bo, recita tu. Jo? No, jo no. Davant la Ribera no es podia dir mai que no. Vols saber coses de la Ribera? Doncs mira, era perillós dir que no. Tu llegeix. Mare, hi he pensat, i escolta el que se m'ha acudit. Mare, hi he pensat, i escolta el que se m'ha acudit. Més alt! Han decidit que mori i jo vull morir, gloriosament, apartant del meu pas la covardia. Apartant del meu pas la covardia. Sentia la presència de la Ribera, abraçant-me i empenyent-me en la mirada. Continua, no t'aturis. Depèn de mi que la flota pugui marxar, que els troians siguin vençuts, que en un futur els bàrbars no puguin tornar a forçar i a raptar més dones de Grècia, la nostra estimada terra. Llavors potser vaig contemplar el públic per primera vegada en la meva vida i potser vaig intuir que ells eren l'enemic que calia vèncer. No estaria bé que ara estimés massa la vida. No sóc teva, mare, sóc dels grecs. Oh, sí, una certa arrogància. Era innocent i també arrogant. I només em sostenia l'ombra de la Ribera, vigilant-me allí darrere. I el públic, que em mirava sense cap pietat. Havia de callar i sotmetre's a les meves paraules. Ofreno la meva sang als grecs. Immoleu-me i aneu a Troia. A la mort trobaré les meves bodes i els meus fills i el meu triomf. Que Grècia sotmeti als bàrbars i que recordi que a mi m'ho deu. Que és per mi que ella serà lliure. Que és per mi que els bàrbars seran esclaus. Ja està. Vaig sortir d'escena. La Ribera em va agafar pel braç i només em va dir bé. I aleshores a les grades es van posar a aplaudir. Ho he fet bé? I al sortir a saludar, la Ribera em va retenir i va dir-me que esperi, has d'aprendre a ser més puta que no pas ells. Senyora Mar, com ho he fet? Només 2 o 3 segons i em va deixar anar. I vaig sortir i els aplaudiments van créixer i vaig pensar, ja us tinc! Ja us tinc! Com ho he fet? Senyora Marc. L'Empar Ribera va morir i vaig anar al seu enterrament. I vaig pensar, gràcies i adeu, Empar Ribera. No he deixat mai de treballar als escenaris fins avui. De tant en tant, algun imbècil encara diu que jo sóc la continuació de l'Empar Ribera. De cap manera. Jo sóc la Glòria Marc. Però senyora Mar, sisplau, digui-m'ho com ho he fet. Alumnes meves,
us convé escoltar el que ara us explicaré. Més endavant sabreu per què. Estigueu atentes perquè avui us parlaré de l'Ifigènia, gran tragèdia grega que comença amb la guerra de Troia. Quan les forces gregues volen salpar cap a Lide, cap a Troia, i no poden fer perquè un fort vent del nord els ho impedeix sortir del port. Un endiví els diu que la causant d'aquest fort vent és l'Artemisa, la deessa de la caça. Està furiosa perquè els grecs havien matat a un dels seus animals salvatges que ella protegia. L'endeví diu que l'única manera d'apaivagar la deessa i obtenir béns favorables pel salpar és sacrificar la Ifigènia, filla de l'Agaminó i de la Clitemnestra. L'Agaminó, al començament, accedeix a tal sacrifici i fa venir la seva filla Eulide amb l'excusa que es casarà amb l'Aquiles, el més gran dels herois grecs. Després d'uns dies, l'Agaminó s'emperadeix de la seva decisió, però es veu obligat a realitzar el sacrifici, ja que la resta de l'exèrcit només pensa en fer la guerra. Mentrestant, arriba un missatger portant a l'Ifigènia al costat de la seva mare Clitemnestra i del petit Orestes, un fill de l'Agaminó. Aquestes es reuneixen amb l'Agaminó, contentes pel futur casament. Poc després, arriba l'Aquiles, davant de la tenda de l'Agaminó i de la Clitemnestra. Aquesta, tota contenta, es presenta com la mare de la seva futura esposa. L'Aquiles, sorprès, no sap res del casament. I és en aquell moment quan mare i filla se n'assabenten per un esclau de la veritat. La Clitemnestra increpa l'Agaminó i tracta de fer-lo reflexionar mentre l'Ifigènia suplica abraçada als genolls del seu pare. L'Agaminó el respon que si s'hi nega a permetre el sacrifici de l'Ifigènia, no només morirà ella, sinó que l'exèrcit enardit matarà tota la seva família. L'Aquiles confirma aquesta precisió de les guerres, ja que ell mateix va estar a punt de lapidar per oposar-se al sacrifici. I és en aquest moment quan l'Ifigènia accepta el sacrifici per invitar desgràcies a l'Aquiles, perquè els helens obtinguin el triomf. Així mateix, demana a la seva mare que no guardi rancor al seu pare. Després del sacrifici, un missatger explica a la Clitemnestra que la Ifigènia ha ofert el seu coll immediatament després de ser immolada. Immediatament després, el vent del nord deixa de bufar i els vaixells grecs salpen cap a Troia. d'Anglaterra, jo. Se m'ha acudit en el darrer moment. Un rampell, pensat i fet. Em prendria un whisky, no en vols pas, tu també. Potser sí. Un glaçonet. Quants te'n poso? Un també. Ai, mira, m'imita. Sempre me'n poso un. Sí, dona, sí. Gràcies. Què vols saber? Tinc entès que va tindre la mestra l'actriu Empar Rivera a l'escola de teatre. Oi que em faràs un favor? Tracta'm de tu. Esclar. Quina mena de relació mantenia amb tu? Mira, abans que res voldria dir-te una cosa. Un paper amb una tragèdia grega el pots fer com et doni la gana. Aquest personatge no l'ha vist mai ningú. En canvi, una dona de carrer la veu tothom cada dia. Bé, i ara parlem de la Rivera. Era lesbiana. Lesbiana? Segur? I tant que
L'únic home que es va ficar al llit va ser el seu germà. Quin germà? Collons, nena, el seu només en tenia un. El gran actor, Enric Rivera. Mira, l'Empar Rivera era una gran actriu, una gran pedagoga i una gran lesbiana. A l'escola, aquell curs, hi havia unes quantes noies que prometíem. Ens duia a casa seva. Era plena de fotografies, de records, d'objectes. No hi havia un teatret vell? De colors porpra, blau i or, com per jugar-hi? Qui t'ho ha dit, això? Ho vaig llegir en una revista, em va interessar. És que m'encanten els teatrets. Aquell era especial. No n'he vist mai cap de semblant. I el taló vermell, porpra, que dius tu. I duia dibuixades dues inicials, E i R. Esclar, les inicials d'Empar Rivera. No només les d'ella, també les del seu germà, Enric Rivera. Aquell teatret l'havia fet construir l'Enric Rivera per recordar discretament l'amor a la seva germana. Saps per què te'n parlo, d'aquell teatret? Havia de ser meu. L'Empar Rivera me l'havia de donar. Una mena d'herència. Però la joguina no va arribar mai a les meves mans. No recordo què se'n va fer. A l'escola, al curs, les noies que prometíem érem exactament 4. I vet aquí que l'Empar Rivera, abans de retirar-se definitivament del teatre, va decidir dirigir una obra. I va voler que una de nosaltres 4 fos la Ifigènia. Era una mala bèstia. Què va fer? Va fingir que adoptava entre les 4. O sigui que tenia presa la decisió des del començament. I tant que sí. Una de nosaltres 4 s'havia convertit en la seva fulana. L'Anna. Es deia Anna. I ella havia de ser forçosament la Ifigènia. Un dia ens van convidar a un assaig. I l'Anna va estar magnífica. Però uns dies després, amb un altre assaig, es va desmaiar. Estava acollonida. I va dir que deixava el paper. Llavors, l'Empar Rivera, en lloc d'ajudar-la, la va massacrar. En aquelles circumstàncies, l'Anna, en lloc de buscar ajuda amb alguna persona, inclús amb nosaltres, no ho va fer. I l'endemà va tenir l'accident. No es va posar malalta? Es va suïcidar? No. I tant que sí. Llavors, l'Empar Rivera va fer tractes amb la meva amiga, amb la Glòria Mar. I ella va substituir l'Anna. Se'n va sortir prou bé, tot ho haig de dir. I jo em vaig passar anys fent papers de minyona. Què més vols saber? Ja res més. Moltes gràcies. Escolta, quina peça has triat per la prova? Ifigènia Àulida. Hòstia, nena, tu sí que ets una capsa de sorpreses. I per què l'has triada? M'agrada aquella noia que accepta sacrificar-se pel destí del seu poble. D'on ho has tret, això? Ifigènia no accepta sacrificar-se pel destí del seu poble. D'on ho has tret? De l'obra? Ai, nena, mira, a mi les tragèdies no m'entusiasmen, però aquesta me la sé de memòria. L'Ifigènia és una pobra criatura i el seu pare un militar fill de puta que se'n vol anar a fotre'ls. Ella el que vol és viure, però li omplen el cap i acaba anant a la mort com hi va un vedell. Però en l'últim moment se li escapa un crit desesperat. Adéu, llum que jo estimava. Espera, crec tenir el guió per aquí. Espera que ho trobi. Ha de ser un d'aquests. Aquí està. On és això? Mira, llegeix. No, no cal. Bé, Llegeix aquí que jo t'escolti. si jo sabés parlar... Oh, pare, Es dirigeix al cabró del seu pare per commoure'l i que no la mati. si jo tingués l'art de l'eloqüència, ara me'n serviria.
però el meu únic art només són les llàgrimes, i és dels plors que me'n serviré. No sembla gaire contenta la noia, oi? No em facis morir tan d'hora. La llum de la vida és dolça. No vull la foscor de la mort. Mira tu les ganes que tenia de sacrificar-se pel suposat destí del seu poble. Vaig ser la teva primera filla i em deies, un dia et veuré contenta i amb marit i em donaràs nets dignes de mi. De tot això que ens dèiem jo bé me'n recordo. En canvi tu ho has oblidat i em vols matar. Tu ho has oblidat i em vols matar. Més energia, nena. Tens l'edat i la veu, però jo tinc l'energia. Per la mare que em va parir, que hi tinc a veure jo amb la teva guerra. Oh, pare, si no et puc convèncer, dona'm un bes i almenys mentre moriré que em resti aquest record de tu. I ara regira cap al seu germà petit, que està per allà badant. Germà, en poc pots ajudar-me, però amb el teu plor suplica al pare que la teva germana pugui viure. Au, respecta'm, cabronàs. Això de cabronàs ho afegiria jo, Respecta'm i plant la meva joventut. Aquesta és l'Ifigènia. Que no ens enredin. Qui t'ha enredat, a tu? Mira, fes-ho així i el paper serà teu. Vols una mica més de whisky? Sí. Una gran tragèdia grega, amigues meves. Per a mi, és una obra que ofereix el millor paper que pot tenir una actriu. Amb ell pot demostrar la seva vàlua. És per això que em vull acomiadar del món del teatre dirigint aquesta peça. La Ifigènia l'ha de fer un cor jove, amb un cor apassionat. I és per això que vull que cadascuna de vosaltres triï una part de l'obra i que reciti el text de l'Ifigènia. Vull que us la feu vostra, que sentiu el personatge tan endins que podeu interpretar-la com a la tragèdia que es mereix. Endavant, passa. Volia dur unes flors. Ai, quin acudit, sort que no ho has fet. Seu. He tingut un dia frenètic. Quan me n'he volgut adonar, les botigues ja eren tancades. A les dives se'ls hi duen flors. Jo no hauria sabut què fer-ne. Què vols prendre? De moment res, gràcies. Oi que em vas dir que tractés de tu? Això espero. Com et van les proves pel paper? Ahir va ser l'última. Ah, ja, i què? Han de trucar-me per dir sí o no. Jo també estic esperant una trucada, però la meva és del metge. Problemes de salut? Estic esperant els resultats d'unes analítiques. Saps què et dic? Que s'imposa que parlem força. Què, parlem de la Ribera o l'engeguem a fer punyetes? Home, jo voldria parlar-ne. Doncs tu diràs, pregunta. Tinc entès que l'Empar Ribera tenia un teatret antic i va dir que el regalaria a l'Assumpta Roca. Que l'Empar Ribera va dir a l'Assumpta Roca que li regalaria el teatret. D'on ho has tret, això? Has parlat amb l'Assumpta, oi? Sí. I què més t'ha explicat, l'Assumpta? Mira, és que volia saber coses de la Ribera i llavors se m'han acudit unes persones que podien ajudar-me. Tu, la Roca
I la Glòria Marc? Fantàstic! Què més et puc explicar jo que no t'hagin explicat elles? És que els records de l'una i de l'altra es contradiuen. De debò? A veure, quins són aquests records contradictoris? M'han arribat a desconcertar. Mira, la Glòria Marc diu que aquella va ser una fantàstica temporada. En canvi, l'Assumpta Roca diu que per ella va ser com una mena d'enganyifa. Tot i així, se li notava que ho havia passat molt bé. Ho vam passar molt bé. Llavors, la Ribera va fer de l'Anna la seva amant. Sí, li va donar el paper d'Ifigènia. Tot i així, l'Anna no va suportar tant les pressions del paper i les exigències de la Ribera i al final es va suïcidar. Llavors, la Glòria Marc va substituir a la seva amiga morta. A veure. La part Ribera és cert que estimava molt a l'Anna, però dubto que tinguessin relacions sexuals. I sí, el teatret per ella era un objecte especial i l'havia de donar a qui considerés la seva hereva. Qui tingués el teatret faria el paper de la Ifigènia. Però ella ja havia decidit que el paper seria per l'Anna. Tu què saps? La Roca n'estava convençuda. Ai, mira, la Roca li deu agradar pensar que sí, però el que és cert és que vam estar totes quatre amb l'ai al cor fins que un bon dia l'Anna va rebre una gran capsa amb el teatret a dins. L'Anna va guanyar i la vaig envejar. No havia envejat mai a ningú d'aquella manera i l'enveja no m'ha abandonat mai més. Et trobes bé? Després vam anar a veure un assaig i l'Anna no s'acabava de trobar en el paper. No va estar magnífic en aquell assaig? Després va venir allò de l'accident. El suïcidi, vols dir? Ai, deixa't de suïcidis, va ser un accident. L'Anna anava en cotxe amb els seus amics de la companyia i en un revolt la porta del cotxe es va obrir, va caure, es va donar un cop al clatell i va morir instantàniament. I si va obrir ella mateixa la porta? Ai, però per què ho hauria de fer-ho? Quan ho vam saber, les tres es vam reunir desesperades. Després va aparèixer l'Empar Ribera amb el teatret i va dir que no es veia en cor de tornar a triar quina de nosaltres faria el paper i que deixava el teatret i que la l'agafés aquella mateixa tarda començaria a assajar i va marxar. Aquesta part de la història ni la Roca ni la Marc me l'han explicat. Ai, hauràs de perdonar la seva mala memòria. La primera a reaccionar vaig ser jo. Que suspenguin l'espectacle, que s'ha cregut aquella bruixa. Però una d'elles, no recordo quina, va dir que nosaltres no érem qui per impedir que s'estrenés aquell espectacle i que el millor homenatge que li podíem fer a l'Anna era fer el seu paper d'Ifigènia i com que cap de les tres voldríem renunciar a l'honor, ens ho hauríem de jugar. Jo no vaig jugar. Tu sí, Tu també hi hauries jugat, oi? I es van jugar a una partida al teatret i amb ell el paper d'Ifigènia. Les grans amigues s'haurien assassinat per aconseguir aquell paper. I la Glòria va guanyar i l'Assumpta va perdre. I tu? Jo què? Jo no era una actriu de debò. Si ho hagués estat, també hagués lluitat per al paper. Les estimo i les odio. Les envejava ja tant aleshores que vaig provar el teatret. Tu? Sí, la Glòria es va quedar sense. No crec que li portés gaire. Però tu no en tens, el teatret. Què en vas fer? Em cremava a les mans, no era meu. Em vaig anar endinsant al món del doblatge i un bon dia me'l vaig malvendre. Esclar! Va ser llavors, doncs, quan jo era petita. Els meus pares el van comprar i me'l van regalar a mi. A tu? Sí, és aquell. Almenys és igual al que tu i la Roca m'heu descrit. Taló vermell i unes inicials? R. Noia, estigues segura que el paper serà per tu. Estàs predestinada, nena. Vinga, Maria, no te'n riguis. No ho creus, tu també, No ho sé. Mira, des que he arribat i hi ha encara més motiu, vull preguntar-te què he de fer amb el teatret. I si el dugués a la Marc? Al cap i a la fi ella el va guanyar, no? És teu, queda-te'l. Segur? I tant, és teu. I recorda la seva història. Ah, i sigues una gran actriu. D'acord, està bé. Seré una gran actriu. I jo també faré el paper d'Ifigènia. Seré aquella noia que vol llum, que vol viure, però que acaba acceptant el sacrifici, que acaba acceptant representar la innocència immolada. Immolada no. Al final de tot,
arriba un déu o no sé qui i se l'emporta volant pels aires i la deixa anar en un port on es converteix en una sacerdotessa sanguinària que mata tothom aquell que li passa pel davant. Això és en una altra obra. No, és en la continuació escrita pel mateix actor. Mira, nena, si fas el paper, no la facis innocent. Fes-la bé i n'hi haurà prou. Llavors, qui és Ifigènia? El dia que la facis, la seràs tu, nena. Perdona. Sí? Sí, sóc jo. Positiu, oi? Sí. D'acord. Demà mateix. Era de l'hospital. Bones notícies? No caldrà que m'operi. Fins demà. Us estimo. Bona nit a tots. Com tu fas per dir sempre el que convé dir i mai el que sents? Has anat a l'enterrament? Sí, ara bé. Han arribat les flors que he enviat? Les de més bon gust. Maleïda funció de tarda. No ens va dir res. Fa una setmana que la van ingressar a l'hospital. És que no va voler donar cap telèfon, no va voler que avisessin ningú. Escolta, tu què creus que és millor? Morir primer o viure mentre van morint els altres? Viure sempre és millor, estúpida. La Maria prometia, però aviat es va veure que era una mala actriu. Ah, mediocre més que res. La veritat és que llavors no semblava tan dolenta, oi? Era actriu i punt. Li faltava sensibilitat. Això tampoc. Per la vida no ho dic, però pel teatre sí, ja ho crec. No sé què faré sense ella. Nosaltres som millors. Si més no, hem arribat més lluny. Tu amb els teus brams i jo intentant retratar la vida. Deu ser molt difícil que respetin per tota Europa només amb brams. Escolta, va venir a veure'm una noia preguntant-me coses de la Ribera. A mi també. Sí? Què sents quan es fa la llum i has de sortir a escena? Terror! Jo també. I és magnífic. No sé si tornaré a fer teatre. És una brometa, no? No. No tornaré a fer teatre. I a tu no t'importa. Doncs a què has vingut aquí? Has vingut a dir-me que no faràs teatre encara que sigui un assumpte que no m'importa? Exactament, he vingut a dir-te que me'n vaig, que desapareixo, com les altres. Que aquí et quedes. Tot l'escenari per tu. Però quan acabis, si surtis, te'n recordis de tancar la llum. Darrere teu ja no queda ningú. Ah, no, això no m'ho fas. Ai, envia'm postals. Espera, espera'm a la puta espera. No estàs sola. Què dius? No estàs sola. I per quina regla de 3 no estic sola? Perquè encara hi sóc jo. I què? Ens necessitem. Vull tenir la sensació que t'estic guanyant la partida. Però també vull que em pugui ferir qualsevol declaració teva. Només tu em pots jutjar i només jo et puc jutjar tu. Què més vols que digui? Maleïda siguis. Maleïda siguis per sempre més. Ai, ja surt la tràgica. Aviam, es pot saber què vol dir la senyora a qui tant li agrada la soledat i tot això? Tu no t'atreveixes a demanar-me el que vols demanar-me i per això m'estàs fent xantatge. D'acord, no deixaràs el teatre perquè sortiràs a l'escenari amb mi. Jo? Amb tu? Ho hauré de repetir gaires vegades. No has vingut a dir-me que deixes el teatre. Has vingut a dir-me que treballaràs amb mi. Vaja, quina sorpresa. Potser que m'ho rumini, no? Actuaríem juntes? Durant un temps, fins que la pell se'ns torni a endurir. Farem l'espectacle L'Ibsen. Ibsen et va bé, no? Bé, l'Ibsen està a mig camí entre tu i jo. Què, doncs? No ho sé. Si és que no ens podrem entendre, ens barallarem.
que anem on anem, tindrien camins separats. Està bé. Farem l'espectacle. Gràcies. Vés a fer punyetes. Gràcies, mala bèstia. Gràcies. Per què no donar una caritat a qui ho necessita? Una caritat. I si esperem que surtin les crítiques? Segur que et deixaran millor. Els hi agrada sorprendre el personal. Qui no se consola? La Maria estava convençuda que no arribaríem a treballar mai plegades. Mira, haurà tingut raó. No ens haurà vist mai treballar plegades. Perdó, he interromput la conversa? Sí, però ja és igual. No esperava trobar-les juntes. Em venies a veure a mi? És un moment trist, oi? Vaig conèixer la seva amiga, Maria, caminant. No esperava que morís tant d'hora. Deus voler dir que no esperaves que es morís i punt. No, ella m'ho va dir, que havia de morir. A tu? Sí. A tu? A què has vingut, maca? Duc un regal per vostè, però la senyora Roca també hi té algun dret. T'he tret d'ell. Escolta, però mira-te, que no veus com s'assembla? S'assembla al de la Ribera. No pot ser. Sí, jo crec que ha de ser el de la Ribera. D'on l'has tret? L'he tingut sempre, des de petita. Mira, mira, les inicials. Ho és. Nena, tens les figuretes? Porta-les. No, no les tinc. Es van perdre. Totes. I de què serveix un teatre sense figures? Quin detall. Però ara és teu, no l'hauries de regalar. Però no el van desitjar molt, aquest teatret? No me'n recordo. Parles de tants anys enrere, no te'l podem pas perdre. Escolta, com van els assaigs? Quins? Home, els de l'obra de la Ribera, suposo. Ah, és que al final no em van donar el paper a mi. Ah, no. No. Ai, quina pena. Quin cap! Si havia dit que parlaria amb el director. No t'amoïnis, mira. Se'n va una oportunitat i n'apareix una altra, ja veuràs. No ho sé. Bé, jo me n'he d'anar. Surto amb tu. Un dia treballarem juntes. Som en un escenari i anem a fer el darrer mutis. Quina de les dues ha de dir l'última rèplica? I si ens ho fem a que no creu? No, no, reina, que de tu ja no me'n fio ni un pèl. A més, jo no vull donar l'última rèplica. Jo vull donar la millor rèplica. Molt bé, doncs. Les dues dones fan mutis. Adéu, llum que jo estimava! Has vist?